Benvingudes i benvinguts un cop més al Districte 21. Encararem el cap de setmana, un cap de setmana llarg, de cara a Tots Sants, primerament parlant de cinema. Després ens acompanyaran els companys de 21 Ràdio i parlarem de música. El punt final el posarem amb un projecte solidari. Tres motius per no aixecar-se de la cadira i seguir el Districte 21, que tot just comença. I comencem el programa d'avui parlant de cinema i ja tenim aquí el nostre company expert en cine, Jordi Curta. Què tal? Com estem? Doncs aquí estem, una setmana més per parlar de cinema. Una setmana més per parlar de cinema i un cap de setmana llarga de Tots Sants. Llarguet, sí. Llarguet i amb estrenes. Comencem parlant amb la primera estrena que s'estrena aquest cap de setmana, El Cuarto Pasajero. Sí, El Cuarto Pasajero és una nova pel·lícula d'Àlex de la Iglesia, que és un director pues, que, bueno, que té un humor molt especial i que bueno, fet pel·lis com El dia de la bèstia o Benizafrenia més actualment. I és un director molt especial, t'agrada, és dels directors que si no t'agrada el seu estil d'humor o de les seves trames, doncs et pot faltar una mica, no? Però jo crec que pot estar bé perquè la pel·li va de quatre passatgers que van en un cotxe. Mentres hi ha actors com per exemple Alberto San Juan, Blanca Suárez, Ernesto Alterio, Carlos Areces. Llavors és una pel·li que el gran diguem, és un recorregut en cotxe que fan quatre personatges. Entre està el personatge de l'Alberto San Juan que està enamorat de la Blanca Suárez però té una diferència d'edat bastant gran i ell li vol durant el viatge dir-li que l'estima i tal. Entre què passa? Que a un dels passatgers, que per això es diu El Cuarto Pasajero, arriba un noi pues, així jove, atractiu, tal no sé què, i ell comença a veure que igual ella pues, està interessat en ell, no? I aquí hi haurà com una trama que s'anirà liant cada vegada més, i la veritat és que fa pinta està bé, o sigui, per a la gent que li agraden les comèdies així una mica boges, amb un final segurament un tercer acte bastant boig i surrealista, perquè també li agraden aquestes coses al director, jo crec que estarà bé per a la gent que simplement vulgui una comèdia espanyola entretinguda, divertida i ja està, i com és un cap de setmana així llarguet, doncs segurament algú pot dir, doncs vaig a veure aquesta o inclús més d'una, perquè en tenim una mica de varietat, tenim una mica de tot. És una comèdia, o sigui... És una comèdia. Però seria una road movie? Sí, estaria mesclat entre una road movie o en un fondo de road movie, diguem-ho així, però és una comèdia una mica... Ja sabem, amb aquests tins una mica surrealistes que acostuma a tindre. Que té l'Àlex de la Iglesia, que sempre ens sorprenen en sí, les sí. seves pel·lícules. Et sembla si veiem una miqueta sí, el tràiler i ens okay. anem posant i preparant les crispetes? Uh-huh. Endavant. ¿Qué viene hoy? Un pesado viene que me ha mandado no sé cuántos whatsapps cambiándome el lugar de recogida como si fuera un ministro. ¿Y por qué estamos parados? Porque estamos esperando a otra persona. Y luego viene un señor gordito, informático... que parece muy majo. Pues ese gordito nada. Eso no es. Tú no eres Carlos. Sí, bueno, digamos que sí. ¿Hola? Bueno, vámonos, ¿no? ¿Qué más haces? ¿Yo? Sí. Ligar contigo. Ay, no seas borde, Julián. Solamente te estoy diciendo que no está mal de vez en cuando ser espontáneo. ¿Yo soy espontáneo? 13:45, ser espontáneo. ¿Haces eso? Estás insoportable desde que hemos salido. Tú y yo hacemos este trayecto juntos porque a los dos nos conviene. Y punto. Pero yo creía que había algo más. Tienes miedo, Julián. Suelta toda esa rabia que tiene dentro. ¡Qué rabia! Mal ahora se me ocurrió meterlo en mi coche. ¡Nos estamos yendo! Parece que vas en serio. Claro que voy en serio. ¡Mierda, mierda, mierda! Caballero, por favor, otra. ¡Mierda! ¿Qué pasa? La maleta. ¡Para botines! ¡Pues vamos a meter una hostia! ¡Arrástate! ¡Ahora! ¡Te parece suficientemente espontáneo! Interrumpo. Pues un poco, sí. Perfectamente.
que la vaig saber tu, que dius que t'agrada tant l'Alex. A mi m'agrada, la... sí, sí, i tant. A mi també el que m'ha sorprès és l'Alberto San Juan, no? Que sempre el tenim acostumat a veure papers més serios o històrics, i ara, sí, i en aquesta pel·lícula la podem veure fent comèdia. Sí, sí, segurament igual és el personatge més serio, ja que parles d'això, segurament ha de ser un contrapunt, no? I potser la part graciosa la portarà pues, la Blanca Suárez o altres, o l'Héctor Alterio, que també és un actor que també li agrada aquest estil, una mica així conyero que dic jo, però jo crec que segurament estarà bé, distreta és el que diem, serà una pel·li per anar i disfrutar, riure una mica i passar el rato, que ja va bé també. No, i a nivell de look fílmic no hi ha cap moment mirada subjectiva, que tot el rato no, és plano contra pla, o sigui que es fa que la continuïtat tindrà un fa, ritme nena, segurament bastant accelerat, i tampoc és massa fàcil perquè és tot dins un vehicle, a veure com fan les trames, serà també molt de diàleg, no? També sàpiga els diàlegs a veure com s'hi van, però bueno, sent Àlex a l'Iglésia... I segur que serà el punt. Distretà, sí, hi haurà un punt. A l'Utarantino, o Lars von Trier, és Àlex a l'Iglésia. Seguim amb més estrenes d'aquest cap de setmana. Amsterdam. Amsterdam, el que té, diguem, són dues coses que segurament són destacades. Una és el director, el David O'Russell, que és director pues, de Tres Reyes, o de Joy, o del Lado Bueno de las Cosas, o de La Gran Estafa Americana. Vull dir, és un director que té pel·lis bones, i després que pues, el cast de pues, Christian Bale, Margot Robbie, John David Washington, Alessandro Nivola, Anna Taylor-Joy, Chris Rock, vull dir, Mike Myers, té un bon cast. L'únic que s'ha dit que per al cast que té no s'ha acabat d'aprofitar suficientment a la pel·lícula. És una pel·lícula que, diguem-ho així, té més crítiques negatives i inclús d'aquestes de, que són pitjors encara per a mi, que són les de buah, està bé, però no allò ni fu ni fa, que no pas positives. Positives n'hi ha poques, la veritat. Inclús, bueno, Carlos Boyero, ja sabem qui és, Carlos Boyero, habitualment positiu, ne veu poc, no sé, és un home que bueno, no critico en ello, però bueno, ell i altres, no?, diuen que està a desaprofitar, no? És una pel·lícula que resulta fallida. És una pel·li que és una epopeia romàntica sobre tres amics que es veuen envolts en una de les trames secretes més impactants de la història dels Estats Units. Està basada, en fet, en fets reals, però en ficcionat. En ficció, no? Ficcionat. També, sí, i tant. I bé, jo crec que, a veure, qui sigui fan ja de l'estil del director, perquè aquesta setmana estem molt en directors diferents, i cada un té el seu d'això, perquè, a part, el David O'Russell és guionista, o sigui, fer el guió ell. És una pel·lícula més d'autor. És més d'autor. Està ambientada, crec que als anys 30, està ambientada ja fa temps, diguem, a principis del segle XX, i jo crec que el problema que té és este, no? Sí que hi ha com una intriga, és comèdia negra, mescla diversos gèneres, i això diuen que la mescla de gèneres no acaba de funcionar com creuria la gent que hauria d'anar. Però bueno, els actors que veus, el Christian Bale, Margot Robbie and company, si li sumes pues, David O'Russell, si t'agrada pues, jo, El Lado Bueno de las Cosas, o aquest tipus de pel·lícules que ha fet abans, doncs evidentment tens que anar a veure-la, encara que els crítics siguin més crítics o menys amb la pel·lícula. No sé si estaràs d'acord, però sempre les històries històriques sempre funcionen. Sí. Potser... L'ambientació diuen que és una de les coses que està més ben lograda, clar, no és fàcil ambientar una pel·lícula al principis del segle XX quan estàs al principis del XXI, no? O sigui, però jo crec que és el que diuen, no? Potser li pesa una mica que té un cast molt bo, té un càsting colpen a mi molt bo, colossal, i potser la història no està al nivell, però jo recomano que li hagi agradat les pel·lícules anteriors del David O'Russell que la vagi a veure, però jo crec que estarà bé. Amsterdam, anem a veure el tràiler. Harold, no sé què crees que estàs haciendo. Señorita, disculpe. Hola. Un hombre blanco muerto en una caja. Ni siquiera es un ataúd. No tiene ni tapa. No es más que una caja de madera vieja. ¿Quién crees que va a meterse en un lío? Hazme un favor. Intenta ser optimista. Uno no llega hasta aquí sin que las cosas empezaran hace mucho tiempo. Pues bien, dos soldados y una enfermera nos encontramos en... Ámsterdam. Hicimos un pacto y juramos protegernos, pasara lo que pasara. Nos encontramos en una situación en la que se nos acusa de haber matado a alguien, lo cual no es cierto.
Woodman y usted huyeron del escenario. El asesino nos apuntaba. No hicimos nada. ¿Por qué está tan seguro de que fuimos nosotros? No hay mucha gente que encaje con la descripción de un médico, buscando su ojo en el suelo con su abogado negro. Universidad de Columbia. Necesitamos que alguien nos ayude a descubrir la verdad. Mi amigo fue asesinado por ver algo realmente monstruoso. Creo que todo esto ya empieza a venirnos un poco grande. Para libraros de esta vais a tener que seguirme. Apuñalé a un tipo y golpeé a una señora con un ladrillo una vez. ¿Qué? Es una larga historia, pero con vosotros será pan comido. Son tiempos peligrosos. Ten cuidado. Voy a hacer algo que podría costarme la vida. El cuco está en el nido y están a punto de atraparlo. ¿El cuco? Esta es una de las mejores innovaciones de Zurich, que elimina cualquier dolor. Los tipos como yo tenemos que recurrir al alcohol y a la morfina. Y puede generar adicción. ¡Ah, qué rapidez! ¡Qué maravilla! Sí, és el que parlàvem ara de Rami Malek, no? Que també és que surten bastanta gent de secundària. Surt el Robert De Niro, surt també la Taylor Swift, inclús algun momentet, Michael Shannon, que a mi m'encanta, com a dolent, no que no sé si és el dolent, no tinc idea, però com a actor així és molt bon actor, i el que dius tu del Rami Malek, no? Una mica, sí. Sembla una mica massa l'estètica de Freddie Mercury, sí, de Bohemian Rhapsody, i després també veiem la paleta de colors, no? De la pel·lícula, que treballen sí. molt els marrons, treballen sí. molt els verds, ja veiem que és una història opaca, que l'espectador, al final, clar, has de captar molt bé la trama, i és una d'aquelles pel·lícules que s'ha d'acabar i dir, sí. m'ha agradat, no m'ha agradat, i si m'ha agradat o per la trama, perquè sí. precisament per l'acció que té, no. No, segurament és una mica el que diem, és com no sigui una comèdia, sinó una història enrevesada, que no acabaràs de treure-la fins a l'últim acte. El problema també és això, que quan vas coneixent o vas veient tants actors molt bons, a vegades això et despista un pèl, el tema este, i pot passar, però bueno, a qui li agrada, ja ho hem dit, que li agrada David Russell i les pel·lícules que fa habitualment, doncs que la vagi a veure, que almenys jo crec que ambientalment serà una bona pel·lícula. Clar que sí. Més pel·lícules, sí. L'Immensità. L'Immensità és una pel·li italiana. Entes aquí ja anem a el que seria el surrealisme italià una mica. És interpretada, i segons diuen, és el millor que té la pel·lícula, per la Penélope Cruz. I és una història, una família, aquí també hi han ficat una mica el tema el que és el tema de la pel·lícula és un nen, una nena que, diguem, se sent nen, no? Entes aquí toquen el tema del gènere, la família pues, té un tema de que això està ambientat als anys 70, el matrimoni pues, no va massa bé entre Penélope Cruz i l'home, llavors aquí hi ha una lluita, és com un drama familiar, aquí anem al drama familiar, no? Més intimista, i va avançant la pel·lícula i tu pues, bueno, vas veient que aquest personatge cada vegada vol més que es vegi que ell pues, bueno, se sent diferent a lo que és lo que ha nascut, no? I clar, als anys 70, Itàlia, pues, suposo jo que molta diversitat no hi havia bé i clar, és complicat, no? És sí, un drama, el típic drama familiar de la mare, la madraza, no? I la madraza és... Però en el surrealisme i en les avantguardes, tot en el paraigua de les sí. avantguardes, als anys 50, 60, 70 ja es tocaven tots sí, aquests temes. Sí, també. Sí, sí. El que passa és que bueno, clar, la societat, en certa manera, no avançaven tant, no? com el cinema o com altres arts, que ja ho teníem més ficat. Però bueno, jo crec que estarà bé per a qui li agraden les... Bàsicament, qui sigui fan de Penélope Cruz, perquè ja sabem que molta gent nostra és Penélope Cruz i a la van a veure, la gent que li agrada. A mi no em desagrada com a actriu, jo crec que és una actriu que, clar, en els anys que porta Hollywood ha anat adquirint un nivell doncs bastant alt, no? Que ell tot sola... Hi ha gent que pensa que encara està encasillada en sí, l'època Almodóvar... Sí, claro, hi haurà gent que, pues, bueno, que sempre la verà una mica com l'etapa Almodóvar, no? Però jo crec que és una actriu que ha fet pel·lícules doncs ja bastant diferents a lo que era quan estava aquí, i a part és el que diem, és una pel·li, igual que hem dit que les anteriors potser eren pel·lis de directors, aquí és més una pel·li d'actriu,
és més una pel·li d'ella, no? Jo crec que sí que valdrà la pena per a la gent que li agrada el drama italià, aquest tipus de drama així familiar italià, i que li agrada Penélope Cruz. L'Immensità, anem a veure el tràiler. Normalmente cuando te pintas, sales o has llorado. Ni voy a salir ni he llorado. Una, dos y tres. Me debo andar. Perdóname. No puedo estar. ¿Cómo te llamas? Adrián. Porque vado via. Guárdame. De la última vez. Venga, mamá, dame un tortazo. Allora vado. Quiero que hagan un milagro. ¿Cuál es el milagro que esperas? Papá y tú me hicisteis mal. Yo no soy Adriana. Escucha, cielo, tampoco eres Adrián. Todos nuestros amigos se ríen de nosotros por su culpa. ¡Es humillante! ¡Shh! Sí, defiéndela. Ni siquiera has sido capaz de educar a esa niña. ¿Lo ves? Yo vengo de otra galaxia. Y tú no tienes el poder para arreglarme. A mí no me preocupan las fantasías de los niños. Me preocupan más las fantasías de los mayores, que imaginan que son niños todavía. ¿Pero qué es más importante, lo que tenemos dentro o lo que tenemos fuera? Un toc més divertit amb aquesta pel·lícula, L'Immensità. Fins ara hem fet un repàs de totes les pel·lícules, tots els films que s'estrenaran aquest cap de setmana. Però anem a desvetllar pel·lícules que s'estrenaran la setmana vinent. Jordi, parlem també de El Prodigio. Prodigio, sí, és una pel·lícula on anem als Midlands de l'any 1862, ja anem a època, i bàsicament és una història dirigida per Sebastián Lelio, que és el que va guanyar un Oscar en Xile, per una pel·lícula que es deia Una mujer fantàstica, que ja parlava una mica de, també del tema trans, i que bueno, va tindre la seva polèmica al seu país i suports també, i quan va guanyar l'Oscar encara més. O sigui, és un director que li agrada molt tocar els temes socials, és un director que li agrada molt tocar el fanatisme. De fet, aquesta pel·lícula parla d'una nena que deixa de caminar en 11 anys, està al llit postrada, envien una cuidadora, que en aquest cas és la Florence Pugh, que és una actriu jove bastant bona actriu per a mi, i per a què investiga una mica, perquè sàpiga veure què passa, perquè bueno, no saben si s'alimenta, si no s'alimenta, hi ha rumors al poble, lo típic dels pobles petits, que hi ha una cosa i tal, i el fanatisme, no sé si religiós o de fe, i llavors ella anirà a investigar una mica què passa realment en aquest cas, aquesta xiqueta. I jo crec que pot estar molt bé per a la gent que li agrada doncs, aquest tipus de cine més compromès, i en contra, en certa manera, dels extrems, no? Jo crec que estarà bastant bé per l'actriu, que l'actriu és molt bona, i el director és un director doncs, que ha guanyat un Oscar i que és un director que acostuma ja a tindre un nivell. El Sebastián Lelio és un molt bon director. Aposta atrevida, ambientada sí. En època, però sí. També tractant sí. Temes d'actualitat. O sigui, sí, és una aposta que pot funcionar sí. i cinema de crispetes seria aquesta pel·lícula? No tant, jo crec que seria més de... No tant, perquè no és, diguem... Jo crec que serà molt pausada la pel·lícula, serà una pel·li pausadeta, perquè el tema que toca, vulgues o no, és més de personatges, és més de diàlegs, no hi haurà més acció, no n'hi haurà, evidentment, i és més un drama. Entres crispetes a un drama... Zero. Difícil, eh? Pensa que fins ara crispetes només n'hem pogut menjar sí. En la primera pel·lícula. Sí. Anem a veure el tràiler. Su trabajo no es cuestionarnos. Está aquí solo para observar. La vigilancia va a durar 2 semanas. Les proponemos turnos de 8 horas. No pueden intercambiar impresiones entre ustedes. A los 14 días, cada una prestará testimonio por separado. ¿Puedo preguntarles algo? Nadie me ha dicho aún qué enfermedad tiene la niña. Anna O'Donnell no quiere comer. ¿Cuánto hace exactamente desde la última vez que comió? 4 meses.
Es imposible. ¿Arriba? Abre bien los ojos. ¿Estás nerviosa? ¿Por qué debería estarlo? ¿Conoces los peligros de un ayuno prolongado? No necesito comer. Vivo del maná. Del cielo. ¿Y cómo te sientes? Lleno. Ana corre peligro. Es buena actriz. Ha sido elegida. ¿Tú te encuentras bien, Ana? Muy bien, padre. Gracias. ¿Qué derecho tiene una extraña a interponerse entre una familia? Para eso estoy aquí, para descubrir la verdad. Delicados y venerables miembros de Jesús, mi Salvador. Les suplico que pongan fin a la vigilancia. Fue un enorme error traer aquí a una enfermera inglesa. Salpicada y manchada. ¿Me ayudarás o no? Con su valiosa sangre. Usted no nos entiende. Perdóname. Aquí també podem veure que el paisatge també sí. és un personatge. És un personatge més de la pel·lícula, que sí, els enquadres del director, després també el que parlàvem ara de la societat, és un poble, els Highlands, vull dir, clar, no era un lloc molt modern, per tant, una mica inculta segurament deuria ser la gent, ve una forastera de fora a investigar una cosa que és de la comunitat. Inculta, però que ho sap tot, perquè saben la vida de tothom, perquè el poble es coneix tothom. Ho saben, clar, clar. I a part, doncs, bé, és la lluita, suposo, de la Florence Pugh per investigar les traves i obstacles que segurament se trobarà a la comunitat. No? Però jo crec que pot estar bé per a la gent que li agrada aquest tipus de cine dramàtic, però també una mica social, i amb una actriu com ella, que crec que ella tot sola jo crec que es pot ficar la pel·lícula a l'esquena i rendir. Una pel·lícula que la veiem setmana fosca, que s'estrena la setmana que vinent. És una pel·lícula que, com deia Jordi, no és de crispetes, sinó que necessitaríem molta cola per poder-la seguir. Però passem a una altra de les estrenes de la setmana vinent, que esperem que sí, que sigui més divertida, sí. O no, La forja d'un campeón. Sí, bueno, és una història que té a veure, segons ens diuen a Film Affinity, segons la seva sinopsis, que és la història real mai contada fins ara del naixement de la boxa. Et diuen, no?, que a principis del segle XIX la boxa és un deport per a reis, és un deport per a gent molt pudent, i llavors el personatge del Matt Hoggins, diguem-ho, és un jove i talentós boxejador que segueix els passos del seu avi, que és el Russell Crowe, per a convertir-se en el campió d'Inglaterra o bàsicament d'Inglaterra en tema de boxa, i per tant aquí sí que jo crec que hi haurà més acció, hi haurà més violència, evidentment, perquè aquí és un tema de boxa i boxa primitiva, no boxa com ara, amb guants, amb el metge, amb tot allò, sang, segurament ni en guants segons com, perquè si al principi guants n'hi havia pocs. I la veritat és que jo crec que pot estar bé, ben ambientada també, perquè és època anterior, i jo crec que pot estar bé. Russell Crowe jo suposo que aquí tindrà un paper més secundari, perquè últimament no està fent massa cine, i poc que fa no el fa bé, ja t'ho dic ara, i és un gran actor, m'encanta. M'estàs desmotivant perquè és un dels meus actors preferits. El que passa que jo estic pensant en l'última aparició que va tindre, que va ser bastant llastimosa, en un tema de Marvel, una pel·lícula de Marvel, sí. I crec jo que sí que aquí potser varia, com varia l'aspecte, varia el personatge, jo que pot estar bé com a secundari, i segurament el que fa de ser un net serà el més important, no? Però com a secundari jo crec que ell portarà bastanta qualitat a el que és la pel·lícula. La gent que li ve la boxa, doncs han començat una mica en crispetes i acabem una mica en crispetes. Una mica doncs... les crispetes, segons com, poden sortir una mica la sang de la pantalla, potser si l'han una mica d'això. Ah, però sempre els films esportius, també, com sí. Si recordem Evasió una victòria, tots aquests films sí, sempre, sí. I a més, ambientat en època, sempre triomfan. Sí. Anem a veure el tràiler, endavant. Becher! Se cree que puede luchar como su abuelo. ¡Ya basta! ¡Vamos, largo de aquí! En la vida, la única manera de protegerte es luchando. No está hecho para hacer lo que haces tú. Dale tiempo. Vas a ser un gran luchador. Escucha a Bill Ward. ¡Damas y caballeros, nuestro Jan Belcher! Apuesto por el del Rocho. Serás un luchador más fuerte y con más experiencia usando la cabeza. Ven a verme. Y te llevaré a lo más alto.
boxeo es una escalera para que los pobres aspiren a ser príncipes. Acabarás como tu abuelo. No soy como él. ¡Deberías avergonzarte! ¡Déjame solo! ¡Vete! Tienes que preguntarte si realmente es esto lo que deseas. Vuelves a ser un boxeador. Tienes que saber quién eres, Pedro. Tú decides qué clase de hombre vas a ser. Una oportunidad. Un combate. Podría ser el campeón de Inglaterra. Déu-n'hi-do, quina cartellera que tenim per aquest sí, pont de tots els pont anys. I setmana que ve, eh? Tenim i l'altra setmana. 5 pel·lícules que són diferents i que poden agradar a la gent. Em sembla que aquest pont el celebraràs mirant sí, pel·lícules. Sí, alguna que altra caurà, segurament, sí, sí. Doncs Jordi Curto, moltes gràcies per aquesta estoneta aquí al Districte 21. Ens veiem tornem properament. Tornem d'aquí 15 dies. Clar que sí, d'aquí 15 dies, en aquest sofà t'esperem, Jordi Curto. Gràcies. I nosaltres que continuem al Districte 21, perquè s'estan preparant els companys de 21 Ràdio i anirem a parlar de música. Us havíem dit que parlaríem de música, però farem una cosa insòlita, perquè jo, el conductor, passaré també a ser l'entrevistat i us havíem dit també que ens acompanyarien els companys de 21 Ràdio i tenim aquí l'incansable David Benito, què tal? Molt bones, Quim, què tal, com estàs? Jo bé, i tu? Jo molt bé, per cert, quina camisa més xula me portes, eh? Saps per què, no? Molt especial per a esta nit, bueno, este cap de setmana que arriba la nit dels morts. La nit de la Noche de Muertos, però no anàvem a parlar d'això, anàvem a parlar de música. L'Alba m'ha deixat aquí el guió, que parlés de mi, és que ja em coneixeu, deixo el guió, ja sabeu que jo ja havia conduït aquest programa en edicions anteriors, quan havia de substituir a la Sílvia, i també darrerament també m'havíeu vist portant tota l'actualitat en directe cada tarda del territori. I ara recentment he començat un projecte nou aquí a la casa, a 21 Ràdio, que me n'encarrego de portar la secció musical, i aquí doncs, m'acompanya, com ja he presentat a David Benito, l'incansable que ens desperta cada dematí amb la millor música, amb dematí, mañana, i ens desperta amb molta alegria aquí a les Terres de l'Ebre. David, com va el programa? Quim, molt bé, i a més, com a peça clau tu també, perquè ets una eina imprescindible, és el nostre musicòleg i per tant sempre celebrem que estigui aquí, Quim, gràcies per la feina que fas, perquè tota la música que fiquem és gràcies a tu. Això és gràcies a tot l'equip que formem a 21 Ràdio, sense menysprear ningú, que tothom som peça clau en aquest gran projecte. Us hem dit que parlàvem de música. David, què ens portes? Pues una cosa que tu també saps, ben bé, vam sortir al carrer per a preguntar a la gent sobre quina era la música que escoltaven quan tenien 14 anys, perquè, com tu saps molt bé, va haver-hi un estudi, que tu diràs de quina universitat és, que ho dius molt bé. Una universitat de no sé si britànica, o d'Oxford, sí. O bueno, Oxford segur. Segur, o de per allà, sí. Que aquest estudi el que deia és que aquesta música és la que ens marca com a persones i que és la que acaba formant la nostra identitat musical. I és cert, perquè la música que escoltàvem quan érem adolescents és la música que ens marca de per vida. Per tant, en David i jo vam sortir al carrer, vam parlar amb molta gent de diferents generacions, tant joves com grans, ens van explicar la música que escoltàvem i llavors nosaltres hem fet un petit anàlisi. Vas emportar bastantes impressions, veritat, en aquell sí, moment? Sí, sí. Clar, no em va sorprendre molt perquè com jo vaig sortir a parlar amb els de la meva generació, compartia molts estils musicals. El que em va sorprendre una mica és el que vam fer posteriorment, que no vull desvetllar moltes coses, però em va sorprendre. Sí, hi ha coses que em van sorprendre. Doncs David, si et sembla, és moment per veure'l, veritat? I tant. Doncs anem a veure aquestes entrevistes que vam fer al carrer per escoltar la música que escoltaven quan eren adolescents la gent amb la qui vam parlar. Endavant. Un estudi revela que la música que escoltàvem quan teníem 14 anys ens deixa empremta tota la vida. David i jo hem sortit al carrer per saber la música que escoltaven quan eren adolescents. Jo, amb gent més gran, aquí al mercat. Tu, David? I si tu preguntes a la teva generació, Quim, jo preguntaré dels més joves. I per fer-ho hem anat a la Universitat Rovira i Virgili. A veure què contesten.
I comencem per la gent jove, a veure que, quina música escoltaven quan tenien 14 anys, o bé, a la seva adolescència. Estan aquí esmorzant, els anem a interrompre una miqueta. T'ha tocat. Quina música escoltaves? Recordes alguna cançó que escoltaves quan tenies, pues això, 14, 15 anys? A mi m'agradava molt Calvin Harris, Avicii, que és com més electro. Alguna cançó en concret, o títol que te'n recordigues? M'has pillat. És que ara estic aquí en pressió. Si prefereixes cantar, deixem cantar. Anem a preguntar amb aquest matrimoni tan eixerit. Quina és la música que escoltàveu quan teníeu 14 anys? Quan teníem 14 anys no me'n recordo. Ara, d'una miqueta més grandet, sí, es començava a escoltar música en català, cançons en català, intèrpretes catalans, però això va ser després dels 14 anys. Els 14 anys, francament, no me'n recordo. Bueno, el Raimon, el Do Dinámico, clar, cosetes així. I tota aquesta música encara la seguiu escoltant avui en dia? I tant, que sí, tenim discos i l'escoltem. Efectivament, sí, la seguim escoltant, sí. Per exemple, tu quina música escoltaves? Jo, Melendi, música així, Estopa, coses així. Continues escoltant això o han canviat els teus referents musicals? Bueno, ho continuo escoltant i també escolto pues, igual reggaeton i algo de música anglesa també. Recordes la música que escoltaves quan eres adolescent? Sí, més o menys. Jo escoltava molta música en català i una mica de rap i cosetes així, però sí, recordo bastant bé. Sí. I ara treballant, és música que la posaries aquí? Bueno, no ho sé, perquè si fico rap del que escoltava i així d'orillo, pues, potser no queda molt bé, però alguna sí que em posaria, sí. De tota aquella música, t'ha marcat al llarg de la teva vida? Sí, jo trobo que sí, encara n'hi ha una que escolto a vegades, vull dir que... Quina cançó és? Pues no sé, encara escolto molt de Tupac, coses així, que són cançonetes que m'agraden molt, i en català pues, potser les que escoltava abans no les escolto tant, però sí, encara escolto alguna coseta. Anem a fer un exercici musical. Recorda la música que escoltava quan tenia més o menys 14 anys en la seva adolescència? Pues Los Pecos, escoltant Albertino Osborne, Miguel Bosé, Miguel Ríos, Fórmula Quinta i coses d'estes. Tota aquesta música la segueix escoltant avui en dia? Alguna sí i alguna no. Li ha marcat al llarg dels anys? Bueno, pues quan ets jove sempre et van marcant les coses, no? Però tot ho anem superant. Sempre hi havia cançons que recordaven algun amor, algun passatge de la vida. Recorda alguna vinculació entre la música i algun episodi de la seva vida? Ai, doncs no ho sé, doncs moltes cançons. Per exemple, també escoltàvem molt a les italianes, les cançons italianes, que eren més romàntiques i més, saps, aquelles cançons de, que després les cantava el Sergio Dalma i tot això, doncs... Sí, te recorden pues, si festejaves quan eres jove i coses d'estes. Bé, bueno, jo escoltava sobretot pop espanyol, en les clàssiques, sobretot El Canto del Loco, ara m'agrada molt Morat, i també reggaeton, vulguis o no, deixes d'escoltar, però m'agrada molta varietat de música, no tinc cap problema en escoltar. Ara mateix me dóna a Vici, com deia la meva companya, que pues, com dic, gèneres més aquí. Però suposo que també vos marquen músiques d'abans i quan sona una discoteca, una cançó de fa 10 anys, suposo que tothom vos poseu d'acord per a cantar-la, no? Sí, sí, de fa 10 anys, de fa 20, de fa 30, la veritat és que no tinc cap problema. A mi, com et deia ara, m'agrada la veritat i en aquest cas pues, ens noten gran més quan estàs de festa. Quins són els grups i música que escoltaves quan tenies 14 anys? Home, quan tenia 14 anys, claro, molta música, tampoc sabia molt, però sí que escoltava molt Lady Gaga, coses d'este gènere, una miqueta pop-rock d'Estats Units, coses d'estes. I quan les escoltes avui en dia encara t'emociona? Sempre, des de sempre. Jo no és que tingui un gènere en particular preferit, no... A mi m'agrada la música en general. Alguns dies escolto una miqueta de música que me trobo pel YouTube, una miqueta de reggaeton, a vegades sobretot música màquina dels anys 90, és el que més soles escoltar. Quin bien vist que opinen la gent, però tu quin eren els teus referents musicals quan tenies 14 anys? Ostres, jo el primer record musical que tinc és un single de vinil de 45 de Queen, I Want to Break Free, que me'l va regalar el meu pare i encara avui el tinc penjat en un quadre a la paret. Però a banda d'això, els meus referents musicals d'aquella època eren el grunge, el britpop, el reggae, l'ska, sobretot el punk, que encara avui ho escolto. Però David, quins són els teus referents musicals que escoltaves quan tenies 14 anys?
Jo escoltava música més comercial, pop, però tinc un record d'una cançó, semblarà molt cursi, però a més era la meva etapa final de la primària i era Me Locos y la Quinta Estación, la cançó Cuando me vaya, que va marcar tot el nostre curs. I els de la tele, quins deuen ser els seus referents musicals que escoltaven a la seva adolescència? Anem a preguntar-ho, no? Doncs som-hi. Cap als 13, 14, 15 anys, sobretot escoltava música rock. Recordo en aquella època que sentia molt Chris Isaak, que havia fet la banda sonora de Corazón Salvaje. Després també recordo que va ser l'època que vaig descobrir REM, que és quan van començar a petar amb Losing My Religion. Recordo de música espanyola escoltar molt Radio Futura i Gabinete Caligari i Los Ronaldos. I després, de rock català, recordo que va ser l'època en què vaig començar a escoltar molt Sopa de Cabra i Els Pets. Jo soc molt típica, res d'excentricitats. Tothom ho sap, l'Oreja de Van Gogh, en Amaya Montero, evidentment, l'única inigualable. Amaya Montero, que des d'aquí... No, a talla. L'Oreja de Van Gogh, des d'aquí li donem molts d'ànimos. Laura Pausini, Les Spice Girls... Jo soc supertípica. Res destacable. Bueno, en 14 anys jo em vaig tornar una mica emo i llavors escoltava grups de rock, sobretot en anglès, com, no sé, Asking Alexandria, també escoltava Green Day i també em vaig interessar per grups catalans també de rock, bueno, rock i folk, com Roba Estesa o Every Night. Per als 14 anys encara estava una mica desubicada a la vida i barrejava coses. Per una banda, jo escoltava molt Miley Cyrus, Demi Lovato, Selena Gomez, menys les Jonas Brothers, aquestes no, que no m'agraden gaire. Però també vaig començar a descobrir una mica més música així, més tecno, comercial, David Guetta, també escoltava molt així, que jo anava d'una mica d'un costat a un altre. Els meus gustos musicals en 14 anys era també sobretot Flash FM, en aquells moments que era David Guetta i tot això, però també música nacional, sobretot Estopa i Melendi el Bo, Melendi quan estava a la seva època àlgida, i ja està, sobretot tenen estos. Evidentment la música és evocadora 100%, no? Te recordes no només els moments en què escoltaves aquella música, sinó el que senties quan escoltaves aquella música i quins eren els teus sentiments sobre la vida en general, no? Per tant, la música és com una màquina del temps, no? I quan escoltes cançons d'aquella època, evidentment, encara les recordes molt de carinyo. Flash FM me recorda molt jugant al World of Warcraft, perquè quan me viciava l'ordinador sempre tenia de fondo la ràdio, i Estopa i Melendi pues, més en els amics i tal. Això és molt profund. Això és molt profund, sí, molta nostàlgia, molta nostàlgia. I temps molt passats, com si fes molts anys i tampoc ne fa tants. Bueno, recordo que vaig anar als meus primers concerts, així que, no sé, bon record, sí. Primeres nits de sortir de festa. Sí que és veritat que Miley Cyrus i coses d'aquestes me recorda més a posar a l'ESO quan ets encara pues, així petiteta, més immadura. Però David Guetta i tot això, pues, quan les primeres nits de sortir de festa a la Big Band de Mollerussa. Bueno, de gol més, merda. De matí mañana. Déu-n'hi-do, David, la varietat d'estils musicals que escoltava molt, la gent. Molt, molt. Abans que fiquéssim el reportatge, et dia que em sorprenia les opinions de la gent d'aquí, d'esta casa, que també han pogut escoltar. Bé, la de Sílvia la sabíem tothom. Però m'ha sorprès una mica l'estil musical, per exemple, de Gustau. Clar, Gustau, no? Que també li agradava tota aquesta música progressiva, música sí. més dura, el rock... Bueno, podem dir que també va acord amb la seva personalitat. Sí, també. Perquè això ho hem de dir, Quim, tu només veient com som cada persona que ja mos coneixes, ja pots endevinar una mica l'estil de música que escoltem cadascú. Sí, clar, o sigui, hem de partir de que la música és cultura. Val? I està tota d'aquest paraigües, no? La musical, o sigui, és art. Per tant, quan parlem d'art, de cultura, forges una identitat. I és una identitat personal o una identitat col·lectiva. Nosaltres ja formem part, o com a individus, d'una societat. La música que escoltem forma part de tot aquest, de tot aquest abric. Val? O sigui, nosaltres ens posem un abric, que seria la música, i formem part, no, d'una comunitat. Llavors,
quan tu comences a posar-te aquest abric, el vas anant canviant al llarg dels anys, però sempre recordes el primer abric que et vas posar, com el primer amor. I això queda, o sigui, queda amb els anys, tu sempre recordes aquella música que transporta pues, el primer petó, el primer concert que vas anar, el primer bar que vas anar, la primera borratxera, tot, els primers canutets d'amagat, o sigui, és que tot t'aporta, perquè clar, podem dir tot això perquè tots hem sigut joves i tots hem fet de les nostres i hem fet tothom, de més. Tothom. I de menys, val? I no ens n'hem d'amagar, és aquest paraigua que diem cultural, que formem part d'una societat. Si ens treuen la cultura, si ens treuen l'art, ja no som persones, ja no tenim identitat i per tant som autòmates i no podem ser autòmates. Totalment d'acord. I a mi m'ha quedat una curiositat. Jo sé que això no ho tenim preparat, però Antonio, el nostre realitzador, és un apassionat de la música i a mi m'agradaria saber quina música escoltaves quan tenies 14 anys, Antonio? Bueno, Guns N' Roses, ¿qué más te puedo decir? Extremoduro, por supuesto, Fito, bueno, lo que eran los Plateros, me encantaba Metallica, y si querés puedo seguir así todo. Jo crec que Quim s'esperava aquesta resposta. Sí, m'esperava aquesta resposta perquè l'Antonio no el podem veure, ell sempre algun dia apareixerà, si no és que hi ha aparegut en alguna ocasió, el tenim aquí darrere el control, i sí, és una música que ell, mentre està aquí posant tots els aparells, perquè pugueu veure els programes que fem aquí a la casa, ell se posa encara aquesta música, i si s'han identificat, i jo també m'hi sento identificat, perquè també m'agrada a mi el rock dur, el punk, el grunge, encara l'escolto, i encara que sigui calvo, jo també vaig portar, també vaig portar el cabell llarg i també vaig portar cresta en alguna ocasió, o sigui que, com, ja que porto aquesta camisa, que jo vaig viure a Mèxic, com ja ho sabeu, o sigui, allí sempre diuen que tu pots marxar del barri, però el barri sempre va amb tu. Quim, jo només dir-te que vaig xalar moltíssim, vaig disfrutar molt fent aquest reportatge amb tu, i que hem de sortir més al carrer junts a fer més coses, eh? Això és el que t'anava a dir, hem de sortir a fer moltes més coses i sempre que sigui la cultura, sempre aquí, en aquesta casa, sigui Canal 21, amb 21 Ràdio, la cultura, la música, sempre la tindreu a les vostres llars amb uns grans professionals, tant com el David, com jo mateix, i com la resta de professionals d'aquesta casa, veritat? Totalment d'acord, Quim. David, moltes gràcies per acompanyar-nos a aquesta estoneta al districte 21. Per cert, què faràs per Tots Sants? Castanyada o Halloween? Mira, pel matí i pel migdia castanyada i després de festa de Halloween. Combinació. A veure si ens trobem. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres continuem amb molts més temes aquí al districte 21. No marxin perquè ara parlarem d'un projecte solidari. Últims minuts del programa, ja us hem dit al principi que parlaríem de solidaritat, d'un projecte, i ara us el desvetllem. Es tracta de Libèl·lules dels Estels, i ja tenim aquí la presidenta, la secretària de Trini Lleixà, presidenta, també la Teresa Domingo, la secretària d'aquest projecte Libèl·lules dels Estels, un projecte que és solidari. Solidari per què? Bueno, solidari perquè el que intentem en aquest taller, a banda d'ajudar les famílies que han patit una pèrdua, ja sigui perinatal, neonatal o gestacional, el que se fa seran unes capetes, aquestes capetes les entregarem a cadascun dels hospitals del nostre territori, que són Terres de l'Ebre i Baix Maestrat. I el nom del projecte es diu Cosint Ferides, mai millor dit. Aquí podem veure aquestes capetes de Libèl·lules dels Estels, que com comentàveu les anireu entregant als diferents hospitals. Més cosetes sobre tot aquest projecte, tant a Cosint Ferides com Libèl·lules dels Estels. Què ens podeu explicar per qui no ho conegui? Perquè clar, entenc que és la manera de fer visible algo que fins ara no es parlava, estava com apartat, però no, és una realitat i s'ha de fer públic. Correcte. La idea, bueno, l'associació va néixer arran d'una necessitat, sempre ho hem dit això, i fa concretament un any, bueno, ara el dia 1 d'octubre, vam fer un any de la nostra Constitució. Llavors el que pretén aquesta associació és ajudar les famílies que han patit una pèrdua, ja sigui neonatal, gestacional o perinatal. Està obert a tothom, és a dir, homes, dones, iaios, tios,
bueno, qui tingui una necessitat de poder, de voler que algú l'ajude, bueno, doncs aquí està la nostra associació per ajudar-la. I fer pedagogia, no?, també, veritat. O sigui, perquè, a banda de que es conegui, també a fer-ne front, i que sí, que és un dol que també s'ha de passar i no se'n parla. Molt present, que fa que les famílies no tinguin la possibilitat d'expressar el seu dolor com sí que fem en altres tipus de dols, no? Quan es mor una mare, un germà o un pare, tots rebem suport i acompanyament del nostre entorn més proper, però quan hi ha una mort gestacional o perinatal o neonatal, desgraciadament això no sempre existeix. Llavors, a través d'aquest taller, el que anem a fer, a més de dotar de recursos, com deia la meva companya als hospitals, anem a oferir a aquestes famílies com un espai segur on puguen expressar els seus sentiments i puguen, pues, a través de la costura i les manualitats, doncs, transitar aquest dol en companyia d'altres persones que també ho hem viscut. Entenc que moltes famílies abans se trobaven soles, ho desconeixien, i ara veuen que també hi ha altres famílies que han passat pel mateix i no se senten soles i se senten arrupides. Esteu veient que mica en mica van venint aquestes famílies i s'atensen cap a vosaltres? Sí, perquè actualment tenim ja més de 40 famílies que estem, bueno, que estan dintre del nostre grup i que, bueno, estem donant suport. Llavors, pues, la veritat és que creiem que s'està fent una bona tasca perquè anem sumant i no pas restant. Clar que sí. En els tallers tinc entès que es fan els dimecres, veritat? Sí, els dimecres per la tarda comencem aquí a Tortosa, però que comencem aquí a Tortosa no vol dir que no vulguem estendre-ho a la resta del territori, senzillament és per donar-li un punt de sortida i a poc anirem a altres poblacions de les Terres de l'Ebre. És un taller que dura 2 hores, no és obligatori assistir a totes les sessions, sinó que es pot vindre de manera voluntària, també són gratuïts, tampoc no és prescindible saber cosir, sinó senzillament tenir ganes d'aprendre, no?, i de participar, pues, en aquesta activitat solidària, perquè al taller hi haurà una persona, doncs, que és modista de fa molts anys i que té una expertesa en aquest sentit, no?, i que ens anirà guiant i assessorant per a fer aquestes capetes que, bueno, com podeu veure, són de diferents tamanys, una per trimestre d'embaràs, des de la més petita, primer, segon, tercer trimestre, no?, per a poder donar-los-ho a aquests nadons un comiat digne. No sé si ho heu comentat, al lloc físic on es fan aquests tallers? Sí, els fem al taller Kitsch d'aquí Tortosa, que està just al costat de la UNED, no?, i al costat de lo que és la llibreria La 2 de Viladric. Vull dir, és una zona molt cèntrica d'aquí Tortosa. Més coses. Entenc que per un projecte així, val, ja vosaltres com a associació requereix també de bastants voluntaris, voluntàries per fer front, perquè soles això no ho tireu endavant, no? Sí, de fet han fet ara una campanya bastant forta en qüestió de demanar... Vam començar la campanya a la Fira d'Entitats, que ja es parlava de voluntariat, i allí ja vam captar alguna persona. Però dintre de la campanya que han fet a les xarxes, doncs la veritat és que ha tingut una bona plec i realment tenim més de 12 persones que volen fer de voluntari dins de l'associació, i això, doncs, bueno, donar les gràcies públicament a aquestes persones, doncs que, bueno, una mà sempre va molt bé. I tant, captar el missatge, sobretot vostès des de casa. I parlant d'aquestes sessions, unes sessions que recordem que començaran el dia 2 de novembre, el dia després de Tots Sants. Què fareu en aquesta primera sessió? Doncs, a banda de presentar l'associació per a les voluntàries, no?, que no coneguin exactament què és el dol gestacional i perinatal, els explicarem la motivació, no?, de cosir aquestes capes, que no és altra, com et deia abans, de donar-li un comiat digne a aquestes criatures, perquè quan hi ha una mort gestacional o perinatal, doncs,
moltes vegades l'hospital no té recursos, no disposa de roba tan petita per a presentar aquests nadons a la seva família, i llavors pues, acaben, les llevadores moltes vegades acaben recorrent doncs, a llençols de l'hospital, no? I llavors doncs, vestint-los d'aquesta manera, amb aquestes capetes en un format més infantil, doncs, esperem que aquest moment, que és molt dur, doncs, pugui ser més humà, més digne, i pogués tindre una mica de caldor humà, no? Al principi, Teresa, també comentaves que comença aquí a Tortosa, es vol estendre a les Terres de l'Ebre, però quin és l'abast que voleu arribar? Bueno, la nostra idea és arribar a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, sempre ho hem dit, fins i tot a Vinaròs i Benicarló, perquè són el Baix Maestrat i també és una zona que cobrim. En un principi començaríem potser més en el que és la Baix Ebre i Montsià, però poquet a poquet anirem estenent-nos Terra Alta i Ribera d'Ebre, perquè creiem que allà dalt, a les terres d'allà dalt, no? També hi ha gent que ho necessita i bueno, l'expansió està a les quatre comarques. La pregunta clau, què se'n vol treure finalment? Quin és l'objectiu final de tot aquest projecte? I no només aquest, sinó els que pugueu fer a partir d'ara, perquè entenc que seguireu fent projectes que mica en mica s'ha d'arribar a aquesta consciència, en aquest teixit, mai millor dit, no? En tot aquest abast que voleu aconseguir. Bé, no és altre que els objectius que tenim com a associació, que és conscienciar a la societat sobre què implica el dol gestacional perinatal o neonatal, donar-li visibilitat i també fer divulgació, no? Per això hem estat fent moltes presentacions a molts de municipis, no? Perquè es puguen apropar una mica al nostre dolor i que puguen entendre, no? I empatitzar amb nosaltres i poder conèixer millor que, no, les circumstàncies que envolten una mort gestacional perinatal o neonatal. Clar que sí, tenia alguna cosa a afegir. Re, donar-vos les gràcies perquè, bueno, gràcies aquí al Canal 21, no? Podem anar visibilitzant el nostre projecte, animar a les persones que ho necessiten, que encara no han sortit de dir a mi m'ha passat i necessito ajuda, pues que aquí ens tenen a nosaltres una mà amiga per al que sigui necessari. I tant, clar que sí. Trini i Teresa, ha sigut un plaer parlar amb vosaltres, Libèl·lules dels Estels. Aquesta és la casa vostra, sempre que vulgueu podeu tornar en aquest sofà del districte 21. I sobretot molta, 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 molta sort a partir d'ara. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Com ja ho heu sentit, es tracta d'un projecte que es diu Cosint ferides de Libèl·lules dels Estels. Recordeu a vostès des de casa que la primera sessió comença el 2 de novembre i nosaltres que marxem, hem escoltat música, hem parlat de cinema, hem parlat d'un projecte solidari. Quins motius per quedar-se a veure tot aquest programa fins al final. Així que ens retrobem properament aquí, al Districte 21. Salut!